se basó a través de un grupo de vecinos que se metió Plataforma por medio. Plataforma ha intentat utilitzar això per normalitzar el seu discurs, per normalitzar la seva presència dins de les reivindicacions veïnals. L'únic que demanem és això, la seguretat, que hi hagi més vigilància i que hi hagi més càmeres pel mig del poble. Plataforma per Catalunya sempre ha intentat relacionar seguretat i migració. A mi m'és igual que m'atraquin d'aquí que de fora, el que no vull és que m'atraquin, vull seguretat. No és pel racisme ni res. Aquí a Salt tots som ciutadans i sigui qui sigui, però el que no es comporti a Salt com ha descrit, que foti fora. El problema que hi ha a Salt és el poble de l'Estat que té més religions que tot l'Estat. ¡Fora el racisme! ¡Fora la plataforma! Yo llevo viviendo aquí en Sal 12 años y me siento bien aquí. Sal tiene sus problemas, como cualquier otra ciudad tiene sus problemas. Plataforma per Catalunya no aporta res, no és un partit que aporti cap solució, només aporta queixes i racisme i xenofòbia. ¡Fora plataforma! ¡Fora plataforma! Más promover convivencia y menos promover el fascismo.